els dies són tan llargs, però és clar. Vinga. Doncs, si us sembla, anem començant aquest consell, aquest segon consell al barri de Camparó, un consell d'aquest mandat. Abans que res, un tema de la intendència. Veieu que hi ha càmeres a la sala, vale? Això és perquè estem gravant els consells de barri i ho penjarem a la web del districte. Llavors, sobretot de cara a les vostres intervencions, si quan vulgueu parlar, aixequeu la mà, però no voleu sortir al vídeo, no voleu estar penjats a internet, simplement ho digueu abans de començar a parlar i el vídeo es pausa i no sortireu. Però que sapigueu que si no ho indiqueu expressament, doncs el vídeo es gravarà, la vostra intervenció, i això es penjarà a internet. A cap dels barris on hem estat, i ja portem uns quants consells de barri, la gent ha estat tímida, tot el vol sortir, però això és una altra exposició, és la vostra imatge i teniu dret sobre ella. Doncs, dit això, us explico una mica com anirà el consell. Com sabeu, a l'ordre del dia del consell de barri no el posa l'Ajuntament, no el posem nosaltres. És un ordre del dia que s'elabora junt amb la comissió de seguiment, on hi ha diferents entitats del barri de Camparó. I és la comissió de seguiment la que decideix quins són els temes que han de ser objecte de debat col·lectiu i que mereixen, no?, doncs ser discutits amb un consell de barri, doncs perquè tenen una determinada importància, perquè afecten a diferents veïns, perquè són qüestions calentes, no?, al barri, o perquè és un tema que porta molts anys pendent. Em sentiu bé? Perquè he fet un bonic foli. Que ressona. Quita-me el reverb. No, és que... Doncs això, la veus així millor. El Consell de Barri, no?, com deia, és l'espai on... Muy bien, ¿eh? Ha mejorado sustancialmente. És l'espai, com deia, on tractem els temes més col·lectius, els que necessiten de la participació de diferents veïns per posar-nos d'acord, per pensar-los, per portar-los a terme. També és l'espai on podem parlar de diferents temes individuals, però com sabeu, al districte tenim moltes altres maneres de recollir queixes, suggeriments, qüestions puntuals i personals per diferents vies. I és adequat que el Consell de Barri el preservem a aquests espais de decisió col·lectiva. És per això que la Comissió de Seguiment elabora un ordre del dia amb aquests temes i el torn obert de paraules, les que heu escrit a l'arribar, doncs està al final de tot, després que tractem tots aquests temes. Doncs us explico una mica quins són aquests temes que tractarem avui. En primer lloc, un punt més genèric i descriptiu d'informació de govern del districte. Això ho anirem fent entre els diferents integrants de la taula, doncs hi tenim el Fernando Marín, el conseller de barri de Camparó, el Pau González, el nostre conseller tècnic, l'Eduard Vicente, el nostre gerent, i jo mateixa, la regidora. Doncs anirem a explicar una mica l'informe de les actuacions des del darrer consell de barri, que sí que hi ha coses, les més petites, no?, que sí que es van fent en aquest període de 6 mesos, les grans, doncs, demanen una mica més de temps. Una altra part és el retorn de l'informe d'avaluació dels consells de barri. Si recordeu, a la primera sessió dels consells de barri la vam iniciar aquest mandat amb una avaluació i amb un repensar col·lectiu, diguem, de com havien de ser aquests espais. Tota aquesta informació s'ha recollit, s'ha processat, s'ha tractat, no?, i us explicarem una mica quines són les principals conclusions. També el retorn per la valoració dels processos del pla d'actuació municipal i del pla d'actuació de districte, que com sabeu estem immersos en la seva elaboració. S'han recollit
propostes tant a nivell presencial com en reunions presencials, de forma telemàtica a la web, que és un procés extens, no? en el temps, i que ha recollit moltíssima participació. I us explicaré una mica quin és el procés. També parlarem de l'explicació dels pressupostos del 2016, que no? Una mica quina és la inversió que hem tingut estem tenint aquest 2016, un breu també informatiu del tema de bus de barri i dels accessos al turó de la Romia. No? Temes que ens anirem trobant o que ja s'han fet fa poc o que anirem trobant els propers mesos abans de tinguem el propi Consell de Barri, que llavors és adequat que els puguem tractar. Encara que només sigui a nivell de hem fet això, ho farem allò. No? Després, els tres temes grans, no? que la Comissió de Seguiment volia parlar en aquest Consell és, en primer lloc, el projecte Radars al barri de Can Baró, l'explicació d'aquest projecte. En aquest cas, doncs, tenim la sort que ens acompanya de serveis socials per poder-ho explicar més a fons, no? Amb la qual doncs, farem una breu explicació d'aquest tema i una mica de discussió de com podem millorar aquest projecte. El segon punt, així, diguem, més gran és el projecte de casal de barri del Pirineu, no? Com està el projecte i la celebració del desè aniversari del casal. L'últim punt d'aquests punts més grans és la reconversió de l'espai exterior de la zona poliesportiva del carrer Tenerife i llavors a partir d'aquí ja començaria el torn obert de paraules. Llavors, com veieu, hi ha bastanta cosa, jo no m'enrotllo més i passo la paraula al gerent de districte, a l'Eva Vicente, que t'explicarà una mica les actuacions des del darrer Consell de Barri. Hola, bona tarda. Sí, detalls que havien sortit. En el Consell de Barri anterior, després hem fet també aquí la visita al barri amb la Associació de Veïns i van sortir alguns temes per anar treballant. Hem anat a l'edició del carrerisme per intervenir amb una grata amb cimeres que provocava un brutici al carrer. Això ho hem estat examinant amb Pages de Dins. Pages de Dins, en aquell lloc que és el districte, intervé prioritzant el que s'ha honrat, que està vell i malalt, diguem-ne, a nivell de intervenció. En el seu cas, aquestes cireres. Després també, sondeig, si teníem més queixes, altres indrets al voltant de l'Arisma, que també hi ha aquest arbre, i no en tenim, i tenim en compte i considerant que efectivament donen un fruit, però que són èpoques puntuals, la posició nostra és millor coordinar-ho amb la neteja, quan aquests caiguin, doncs, intervenir, perquè el terra estigui net, que no tant d'intervenir per eliminar o per treure aquest arbre. S'havia donat una zona per bussos que després la comentarem amb el punt de l'ordre del dia dels espais exteriors de la zona poliesportiva del carrer Tenerife. En aquell moment ho expliquem com intervenir en aquest sentit. Després també hi ha unes peticions sobre enviar voreres al carrer Tenerife. Això prenem nota que és una qüestió de fer inversió puntual de la normalització d'un carrer. Sí que ho deixem una mica posposat a com queda la resolució del BAT i de les possibilitats d'intervenir. Hi ha un punt molt concret, el que és a la zona de Tenerife, en Plaça de Castellana, que era una barana que sobresurt i podia ser perillosa perquè tenia un cartell en punxa, això és una cosa als serveis tècnics i ho la reparem, és una intervenció per evitar que després, alguna visita que havia fet amb els veïns, sí que hem estudiat una qüestió que encara ens havíem comentat. A l'època de Joan Portada 6, hi ha un tros de vorera que no porta enlloc, diguem, la marxana de dreta, que és una vorera on els cotxes estacionen a sobre, però els peatons no té cap ús. Hem estudiat i sí que tenim possibilitat de fer intervenció per fer un caixa, un calaix, diguem-ne, perquè els cotxes puguin estacionar. Ho dic perquè... Gràcies. Tirarem endavant aquesta intervenció i jo crec que la farem a curt termini, intentarem fer un debat a l'estiu un poc després, però que és que tinc una cosa que es podria fer. I pràcticament això, hi havia també una petició a la mateixa zona de Tenerife, amb un número de Montserrat, que teniu directe al
talussos de granet que hi ha amb els bancs, que alguns es feien servir com a skate i demanaven anar en un punt en concret, donant-me a proposar un banc més per evitar aquest ús que tal. Si és així, pues, no hi ha cap problema en posar el banc i cobrir aquest tal. I res més, que cosa així de gent que tenia aspectes dels clients. Doncs ara ens explica la conta d'informe de la vostra consciència de barri. Sí, per ser breu, recordar que l'últim Consell de Barri vam fer diferents grups i un dels grups el que treballàvem era com millorar els consells de barri, tant amb la prèvia com amb el contingut, com expliquem el que passa al Consell als veïns i veïnes. Tot això, llavors, teníem el suport tècnic d'una cooperativa experta en temes de participació i vam fer l'informe i l'idea era una mica explicar-vos els grans trets que sortien d'aquest informe per compartir-ho. D'aquesta feina que vam fer aquí al districte de Peinador, doncs, l'anàlisi dels 11 barris, els 11 consells i les 11 comissions de seguiment s'ha traspassat a ciutat, on s'ha creat un grup de treball per la millora dels consells de barri, s'ha traspassat la informació als diferents districtes. Hi ha algunes coses que podem anar fent nosaltres com a districte, o nosaltres com a barri, diguem, i d'altres que s'han de treballar a nivell de ciutat, i és per això que s'ha traspassat tota la informació recollida a ciutat. L'informe es centrava en diferents punts, vale? D'una banda el contingut. D'entrada el que ens deia, el que veiem d'analitzar els consells de barri és que hi havia diferents col·lectius amb diferents expectatives de què havia de ser el consell de barri. Hi havia col·lectius que esperaven un treball més comunitari, hi havia col·lectius que pretenien treballar els temes més concrets i particulars de queixes o propostes concretes i particulars. Això podia generar disfuncions en el propi consell. Marcava com a objectiu el treball d'aquests grans temes i l'escolta ciutadana, no?, per part de l'Ajuntament. Una de les coses que sortia a tots els consells de barri era la informació pressupostària. Es plantejava la necessitat de treballar els pressupostos amb aquesta dimensió de barri i explicar-la en el marc dels consells de barri. Ens plantejàvem una transició, anar oblidant progressivament els consells de barri d'aquestes queixes més individuals i particulars, i això ha d'anar de la mà de donar a conèixer quins mecanismes té la ciutadania per traslladar aquestes queixes, propostes o necessitats més individuals. No és operatiu esperar 6 mesos per plantejar una queixa quan l'Ajuntament té el telèfon del civisme, la qüestió ciutadana, o tot un seguit de mecanismes que, si donem a conèixer més, funcionen més ràpid, per tant donem millor atenció a la ciutadania i el Consell de Barri pot servir per treballar temes més amplis. Ens plantejàvem que per fer-ho havíem de millorar les eines de comunicació i per tant que la informació fos més àgil i que la resposta també fos més àgil i més un dels temes que sortia també era la no repetició dels temes, aquests temes que es van acumular i van passant de consell a consell des de l'inici dels temps fins a que es resolen, si és que es resolen, i això ens proposava millorar els mecanismes de seguiment i de control i per tant establir eines clares que fossin compartides per poder veure clarament de cadascun dels temes quines respostes, quines actuacions fa l'Ajuntament en relació amb cadascun dels temes. Dir-vos que al districte estem treballant un protocol de gestió de les respostes i de seguiment entre els diferents agents. Hi ha coses de les que surten aquí al Consell de Barri que depenen del districte, hi ha coses que depenen de Parcs i Jardins, coses que depenen de mobilitat, de TMB, de molts agents, i per tant estem treballant un protocol d'aquest seguiment d'aquestes propostes, d'aquestes respostes que s'han de donar, garantir que es donin d'una manera adequada i que siguin en temps el més breu possible. I això s'està treballant a nivell de districte. Per altra banda, ens parlaven del tema de comunicació. Una de les propostes que feien i ja l'hem implementat és el tema de posar l'ordre del dia del cartell, que per tant la ciutadania sàpiga de què parlarem, de què, quins temes treballarem el dia que fem Consell de Barri. Això ja ho vam començar a fer el novembre de desembre passat i ho vam fer a més o menys a la meitat dels consells, i aquest cop ho hem fet a tots els consells que sortia l'ordre del dia en els cartells. Una altra proposta que també hem fet és el tema de pujar les actes en un temps més raonable que uns 6 mesos, que és el que es venia fent. Els últims els vam passar mitjà en un mes i mig, 2 mesos, i aquestes, amb la proposta d'acabar-ho
proposàvem fer un mapa dels actors del barri, per tant veure de tot el barri de Can Baró quins actors clau tenim, per tant quins col·lectius, quines persones mapejar el barri i veure si aquí, quan ens trobem com a consell de barri, hi ha algun dels col·lectius o algun dels actors que no està representat i per tant anar a buscar aquests col·lectius que puguin estar invisibilitzats al consell de barri. Després, la cooperativa ens plantejava a nivell d'estructura i de funcionament augmentar la freqüència dels consells de barri, per tant que el consell de barri no reunís dos cops l'any, sinó que es pugui reunir regularment, però també deien, i ells mateixos ens deien, que era inviable en un districte com el nostre, que té 11 barris i mig, fer aquest augment de la freqüència, perquè el que implica no, és més feina, més entrada de propostes de queixes, i per tant vol dir un augment de la freqüència, vol dir un augment de recursos disponibles, i això no és viable fer-ho el 2016. Un altre tema que es tractava és la relació amb els altres espais, és a dir, com es relaciona el Consell de Barri amb l'Audiència Pública, com es relaciona el Consell de Barri amb el Consell Ciutadà, amb el Consell Plenari, amb les reunions consultives, i com no acabem sent els mateixos diverses vegades que ens expliquem les mateixes coses, no? Com diferenciem ben bé els objectius de cadascun dels espais de participació que té l'Ajuntament i com els separem bé. I per últim, el que es plantejava és que la comissió de seguiment no fos un espai únicament de preparació de l'ordre del dia, sinó que pogués tenir un pla de treball anual i que per tant pogués treballar temes com a comissió de seguiment. La comissió de seguiment té dos encàrrecs, un és fer l'ordre del dia i l'altre és fer seguiment dels temes d'interès del barri, per tant, que la pròpia comissió es dotés d'un pla de treball que fa servir per fer seguiment d'aquests temes de barri. Això per la banda dels consells de barri, i després explicar-vos un altre dels temes que vam treballar al Consell de Barri Anterior, era el tema del pla d'actuació del districte i el pla d'actuació municipal, també informar-vos una mica en quin moment estem. Es va fer una primera recollida el novembre-desembre en els consells de barri de tota la ciutat, reptes i propostes dels barris pel mandat. Posteriorment es va plantejar un document inicial que era del govern i que es va publicar, i es va obrir un procés de participació que era tant virtual, de la forma de decidir Barcelona, com presencial mitjançant les vora de 300 cites que van fer a la ciutat. En tot aquest procés hem passat unes 1.000 propostes a nivell de ciutat i unes 100 més o menys a nivell de districte, a unes 11.000 propostes a nivell de ciutat i unes 1.000 i pico a nivell de districte. Ara el que hem fet és agrupar aquestes propostes, les que són similars o contradictòries, no parlen del mateix tema, anar-les agrupant per elaborar un document amb unes 100 actuacions que hem començat a compartir amb els grups municipals, perquè com sabeu la potestat d'aprovar o no la declaració del districte és el plenari del districte, no és el govern, sinó que és tot el plenari, per tant hem començat a compartir aquest document amb els grups municipals per poder aprovar tot just tornant de l'estiu un pla d'actuació que digui l'actuació de l'Ajuntament durant el mandat. Doncs ara donarem una mica l'explicació dels pressupostos. Parlarem una mica, únicament del pressupost de 2016, vale? Una mica del que és la inversió que estem portant a terme al districte aquest 2016 i una mica els trets diferencials o no? Les partides que s'han vist augmentades de manera més notable. No? Com sabeu, el districte tret d'algunes qüestions puntuals, la inversió que fem és molt de proximitat, no? I molt, no de grans projectes, sinó de inversió propera als veïns i veïnes. Però no per això hem de deixar d'explicar què és el que s'està gastant en què, precisament perquè és la inversió a la que més vegades teniu accés i la que té un impacte més directe sobre la vostra activitat. Deia, bueno, que ho comenci a explicar l'Eduard i llavors la gent de serveis socials doncs podrà explicar-vos una miqueta més, no una resposta. Sí. Bé, efectivament, el mes de maig es va aprovar el pressupost de l'Ajuntament 2016. Això ha fet que el districte, en el sentit que tenim un increment mitjà
les que ens permeten funcionar el dia a dia, i en les partides que es fan servir per manteniment, i també les partides per el que són subvencions. En concret, i ara ho entran les companyes de serveis socials, sí que ha tingut un increment molt significatiu la partida de serveis socials, que en conjunt per Porta en Ardó pel 2016 és de 10.400.000 euros per 5 centres de serveis socials que tenim per tot el districte, i veníem del 2015 que estàvem 6.400.000 euros. És a dir, que pràcticament han pujat 4 milions d'euros, que és com un 60%. No? Després ja comentaran una mica els companys que ens expliquen ara més a detall. Anant a la cosa concreta, sense voler donar moltes xifres, sí que això ha suposat un reforç en partides de manteniment d'espai públic, manteniment del carrer, de manteniment dels edificis municipals, dels equipaments, com aquest, per exemple, la xarxa que té el districte a nivell d'equipaments municipals. També s'han pogut consolidar les partides que teníem durant tot l'any per reforçar les entitats quan feu festes majors, el que són infraestructures, tarimes, d'inversió, etc., tot aquest reforç que fèiem i que fem, i també les connexions elèctriques que imposem també per aquest tipus d'actes. Aquestes partides queden consolidades i en aquest sentit podem tenir més tranquil·litat. També hi ha diverses partides dins del pressupost del districte que reforcen la gestió de casals, casals de barri, de casals de joves, de diferents equipaments més que els que fem serveis. I, per últim, pràcticament, un increment també significatiu, com he comentat abans, és la partida de subvencions. Aquesta, pel 2016, ha pujat amb 50.000 euros, que ha permès, teníem 323 i passem a 380.000 euros, ha permès poder incloure i donar aprovació a més projectes que havíem presentat les entitats comparant-ho al 2015. Bàsicament, en resum, és això. Li donem la paraula als companys de l'Agència de Serveis Socials, perquè pots aprofitar un propat aquí. Bàsicament és per persones grans i també hem augmentat un 200%, eh?
i fet un estudi de l'any 2011 a ara. I a nivell de projectes també, que tenim un pressupost tant per fer intervenció en grups com en intervenció comunitària, que és el que després explicarem en rades. Doncs volíem aprofitar, ja que teníem a la gent de serveis socials aquí per explicar-nos el tema de rades, doncs qui millor, no?, fets per poder-nos explicar on van aquests diners, no? Abans ho explicàvem també, el que és, de moment només podem explicar el que són les partides a nivell de districte, encara no podem particularitzar a nivell de barri, no? Però està no sent millor i la idea és poder explicar com a mínim algunes, no?, algunes partides, com es distribueixen els barris. Penseu que a nivell de ciutat això no està treballat i està treballat únicament per districtes, però estem intentant fer una metodologia per fer-ho possible, no? També penseu que hi ha moltes partides que no són territorialitzables. Per exemple, el que explicava la directora de serveis socials, doncs és difícil, no?, doncs, tenir la relació de si aquestes famílies, no?, si aquests ajuts que s'han multiplicat per 400, doncs exactament a on estan, no? Doncs hi ha moltes partides que directament doncs no es poden oferir a nivell de barri, però la idea és intentar anar cap a una major concreció. Doncs, vale, seguint amb els temes d'informació del govern, un molt breu, que de fet ja vam estar parlant aquí al darrer Consell de Barri, que és el tema del bus de barri. Aquí el que hem prioritzat és la recuperació del servei del bus de barri en diumenges i festius. No és, no és una qüestió que vagi més enllà, però sí que teníem molt clar que aquest era un servei molt demandat des dels barris i que aquesta retallada de servei que es va produir en l'anterior mandat mai s'hagués hagut de produir, però necessitàvem una partida pressupostària extra per tornar-lo a posar en marxa a tota la ciutat. En concret, ja us ho vaig explicar una altra vegada, però són 1,3 milions d'euros el que ens costa tornar a posar tots els busos de barri en diumenges i festius a tota la ciutat. Amb la qual cosa, de seguida que hem tingut els pressupostos aprovats, no? Doncs, pressupostos que, per cert, no hem aprovat sols el grup municipal de Barcelona en Comú, sinó que hem aprovat, doncs, gràcies al PSC, Esquerra Republicana i a l'abstenció de la CUP, doncs, amb aquests pressupostos s'ha inclòs aquesta partida per poder-los recuperar. Això té un impacte directe, doncs, en aquest barri, ja sí que teniu bus de barri i ara tornarà a funcionar els diumenges i festius. Això serà a partir del mes de setembre. Això també per si algú no hi era a la inauguració de l'ascensor, que l'Adrià ja es va ocupar d'explicar-ho en primícia a la ciutat de Barcelona, en aquest cas al barri de Can Baró. També és difícil guardar secrets, no?, però les bones notícies volen precisament perquè fa il·lusió compartir-les, no? Doncs avui ho expliquem en aquest Consell de Barri. La idea és tota la resta de modificacions de servei, no?, que es puguin requerir, anar-les treballant durant el mandat, però no seran tan immediates com aquesta posada en marxa de l'ús de barris, diumenges i festius. I hi haurà algunes demandes que no es podran atendre per diferents raons, però, com ja sabeu, estem immersos en tot el procés de canvi de la nova xarxa de bus, que diríem nova, no?, perquè és diferent de l'antiga, però realment ja porta molts anys posant-se en marxa, i aquí doncs també vindran molts canvis a nivell de barri, i ja els anirem treballant a propers consells. El proper punt
era els accessos en Turó de la Rovira, i ja ens ho explicarà Fernando. Sí, bona tarda. En aquest punt és important llegir, perquè per això és part de l'entorn. I sí que ens hem donat pressa i amb els veïns ja de Maria de Verne ja llevant dintre a base de reunions. I bueno, la cosa consiste en que col·locarem uns fitons a la sala de mitja luna i també es col·locarà i es farà una rotonda i uns cartes dissuasoris que ja indicaran que t'estàs acercant a una zona que no és per al cotxe, o sigui, que no és un espai que invita a anar amb el cotxe. Entonces, allí la rotonda aquesta ja s'explica per les coses que no hi ha una volta i els pitons per impedir el pas cap a dalt, per als que simplemente serà d'accesso al servei públic i a los veïns. Con lo cual, insisto, era la de preservació de l'entorn i lo més avant possible. Con lo cual, se començarà ara el juliol i la idea és que estigui abans de l'estiu de pleno ús, perquè els que accedeu directament algun dia allà dalt ja heu vist la quantitat de gent que cada dia per sort, per desgràcia, és més massiva. Entonces, és una senyal boníssima. És el que jo us deia quan era veí aquí, que sempre vivia en un barri que vivia dintre d'un parc natural, que realment és un parc natural i una meravella, però precisament s'ha de preservar-lo. Con lo cual, és una de les coses que s'ha de tenir en l'hora boníssimament. Bueno, doncs, sense més donar inicials, els punts, diguem, més llargs, els punts més monogràfics, aquests eren una mica a títol informatiu, i comencem pel projecte Rades, no? que aquí tenim a l'Anna Insua i a Toni Bernet, que ens ho explicaran. Intentarem ser breus i concisos, eh? El projecte Rabat va néixer l'any 2008 en el districte de Gràcia a Berga, que es va trobar una persona gran morta a domicili i no sabien quantes anys abans portava morta la senyora a casa. I ens va venir aquí, vam començar a pensar què podíem fer i va néixer el projecte Rabat. A veure, de fet, passarem tres diapositives, eh? El nom tècnic del projecte és una xarxa de prevenció i acció comunitària. Reduir vol dir que l'objectiu del projecte és contribuir a que les persones grans continuïn a casa seva amb la complicitat de l'entorn i reduir d'aquesta manera el sentiment i l'exclusió. Aquí el que és important és que el projecte va dirigit a persones majors de 85 anys que visquin amb una persona que també és gran i que vulguin seguir a casa seva. La idea del projecte és doble, que és molt interessant. Per una part és detectar situacions de persones soles que visquin aïllades i que no surtin voluntàriament de casa seva, per dues coses. Una, perquè ens puguin informar els serveis socials de quins recursos es pot beneficiar, i la segona i més important és aconseguir que aquesta persona surti de casa seva i participi d'alguna entitat del barri. Sí, millor. Doncs, amb la idea aquesta de detectar persones, està clar que si ho fem tota la comunitat, tot el barri junt, és com aconseguirem alguna cosa. I per això el projecte el proposem diferents serveis i entitats del barri, veïns i comerços. El fet d'elaborar o crear la taula Rades al barri de Can Baró va ser pacifíssim, perquè des de l'Associació de Veïns ja havia creat una taula per programar activitats per les jornades de gent gran, així que certament vam aprofitar la taula que ja havia creat l'Associació de Veïns i qualsevol decisió que vam voler tirar la prenem a la reunió de taula d'entitats que participen entitats i serveis del barri. Li dono pas al Toni, que és membre de l'Associació de Veïns, explicant els resultats. Bueno, una de les coses
que quan vam entrar a l'associació veïns teníem clar és que el barri era persona, més que carrers i cases. I en aquesta idea vam començar a fer les jornades de les persones grans. Això que hem explicat l'Anna, hem explicat les jornades de tot el treball fet en aquest barri. I aquestes resultats que ara donarem, que sembla que són molt importants perquè hi ha moltes persones al darrere, molts compromisos presos, moltes hores de treball. Les accions realitzades aquest any i escaig que un any i una mica més, és la detenció de 28 persones grans que ara són beneficiàries d'aquest projecte. 28 persones que s'han detenat. 32 persones voluntàries que s'han fet parades veïnals per estar al tanto i estar sobre la situació. I 24 dades comercials que són comerços que s'han oferit, farmàcies i comerços que s'han oferit a fer aquest seguiment, a fer la data. Hem treballat, com he dit, bastant, molt, però moltes vegades han sigut a nivell de xerrades informatives, en entitats de servei, que la participació ja sabeu més poqueta, però bueno, a base de pica, doncs s'han anat difusint diferents la idea. A les jornades de la gent gran, com no, havia de sortir aquest tema, hem fet 4 i ara tenim per la cinquena, tenim que sortir el tema de cap persona sola. Després, l'exposició que hem fet al cap de llei, a la biblioteca, a mig de la gent gran també es va col·lidar. Punts d'informació a la Fira del Comerç hem fet els 2 anys, aquest any passat i l'anterior. I estem en la gravació del projecte del programa Latituds, que s'ha tindrà de TV3 al setembre del 2016, sent una part important del programa que s'està fent aquí. Després hem vinculat el territori, veïns, comerciants, etcètera, i a més han tingut la col·laboració inestimable del grup de teatre que treballa aquí, perquè és el Buscaret. Hem fet ja aquest mes passat la trobada de Ràdio de Can Baró i estem contractes amb amics de la gent gran per vincular voluntaris al projecte des de l'amic de la gent gran. Objectius que tenim de cara al futur és continuar a la situació. Tots aquests resultats venen d'una petita part de visita a l'Agri, destinada per la Creu Roja. La Creu Roja col·labora amb la Creu Roja i fa el seguiment. I una petita part de l'Agri que ha sigut visitada ha tingut aquests resultats. Quan fem la visita a tot el barri, suposo que se multiplicaran. Cap a veure una particular que s'ha dit o ha dit els que han fet aquest seguiment, aquest estudi, que la gent col·labora molt, que és molt participatiu, que coneixen encara els veïns, que sap qui viu a dalt, qui és el veí de la dreta. I això facilita que les persones se vinculen en el projecte. Això és favorable pel nostre barri. Continuem amb el subjectiu del proper curs, continuant el porta a porta, és a dir, continuant les atencions per al barri i continuar creixent com a organitzari de les veïnals i de comerç. A la Fira del Comerç, els comerços se van adherir a aquesta última, se van adherir a la Fira de Barri. Continuarem amb l'intent de tractar la solitud, la volguda de les persones grans, vinculant-les a l'entitat de barri a través d'activitats que s'organitzen. Creació d'un grup de voluntaris que realitzen acompanyaments, mantenir la plataforma de seguiment telefònic amb voluntaris del barri. Ara tenim 4 persones que cada 15 dies truquen a totes les persones que són del projecte. I fomentarem un rol urbà, un espai de trobada i participació entre les persones aquestes grans. Sensibilitat a la comunitat, realitzant accions de difusió al carrer i les activitats organitzades per les entitats de servei. I ampliar la xarxa ràdio de prevenció, fidelitzar els comerços dels veïns, és a dir, reconèixer-los la seva, molt important, i això és una fidelització
i sobretot, sobretot ampliar la xarxa actual, que creiem que per al nostre barri necessita una gran participació. El tema és continuar fent xarxa en serveis socials, en districte, en comunitats de barri, en comerç. No hi ha cosa que funcioni millor avui en dia que són les xarxes de bé, xarxes solidàries, xarxes veïnals. Per això que estem molt esperançats que Can Baró és un barri que té possibilitats i això ho va fer molt tant serveis socials com les entitats que estem a la taula. Gràcies. Doncs, obriria, si us heu de un torn de paraula, per si teniu alguna intervenció o pregunta sobre el projecte de Radars o la seva extensió. Jo m'ha dit que estic molt contenta de poder parlar d'aquest tema en un consell de barri. Crec que és una qüestió molt important, molt, i o sigui, no només en un barri com Can Baró, no? on els pendents, la quantitat de gent que viu sola, no? Doncs és una qüestió difícil. No? Però en canvi, com m'explicava, té aquest sentiment comunitari, no? Que alguns li dirien sentit de poble, no? I que fa que un projecte com aquest doncs, sigui idoni implantar-lo en aquest espai. Jo, ja que tenim aquí a la gent que ens ho pot explicar a fons, doncs, si ja teniu alguna pregunta. No, m'has de preguntar. Per és mi càmera. Gràcies, moltes gràcies.
para comenzar a funcionar con los técnicos y que no pare la cosa.
Doncs tenim alguna pregunta de les que heu entrat per escrit sobre aquest tema. Llavors, abans d'obrir obrim l'entorn sobre el tema del Pirineu, però primer fem aquesta pregunta, la Jana Moya i el Pablo Ramos. Sí, ara s'entrarem per la part de quin estat estava el projecte i quines eren les fases i si hi havia una caracterització, quina era. Ja ho puc fer una pregunta, no sé si... Fase aquesta. Vale, llavors l'altra era una mica que a l'inici de curs se'ns va parlar de, a diferenciar el pla d'usos, se'ns va parlar del pla funcional, que no sé exactament quina és la diferència entre el pla d'usos i el pla funcional, llavors també volia preguntar això. I després dels espais que hi ha a les plantes superiors de les sales, de les sales polivalents, no sé quina és la tecnologia exacta, que actualment estan a disposició però no tenen ús. Parlo de la segona i la tercera planta. Llavors, quina era la possibilitat de que les entitats, mentre tota aquesta part no entra en reformes, si és que hi ha reformes, no ho sé, però fins aquestes sales estan buides, estan disponibles, quina era la possibilitat de les entitats de donar vius a aquestes sales. I per últim, una cosa molt concreta, però quina era la possibilitat de que les entitats tinguessin una possible autogestió de les entrades i sortides en els horaris en què no hi ha consergeria, com són els caps de setmana, com és el cas de la Rosa. No sé si han fet totes, però no. No, no, ha agraït molt la cooperació de les preguntes. Moltes gràcies. Si us sembla, com que hi ha més preguntes, fem unes quantes i les contestem totes. Sobre el Pirineu, eh? Sí. Estem en un Pirineu. Bueno, es un proyecto, la proyecta. Se dividió en fases, pero todo lo que se hizo de las jornadas de participación, aquellas que se hicieron aquí, que muchísimo de la gente, aún no se tiene contestación de nada de todo eso. Se ha hecho un proyecto, o sea, se está haciendo la proyecta, que me imagino que es la contestación de todas las jornadas que se hicieron de participación, pero vamos, no la hemos contestado. Entonces se está informando en el Consejo de Banco que se va a hacer todo esto, pero ni las entidades ni los usuarios no sabemos nada. Que entiendo que es por la comisión que me diste, pero en el equipo gestor, sabes que aquí en casa hay un equipo gestor, que es un órgano de participación de las entidades, usuarios y talleristas que participan. Se decidió, a Miguel, como director de casa, se decidió que todo el equipo gestor sea quien va a conformar la comisión esta de las obras, porque somos directamente los afectados. Hay entidades que no están directamente aquí, que es como el director del local social en Casellas, pero estamos interesados como entidades en este equipamiento y participar en este equipo de gestor. Entonces, resumiendo todo lo que he explicado, es, si aún no sabes, has presentado un proyecto, si tenemos financiación para hacerlo, el instituto ha hecho ya lo presupuestado, va a dar este dinero para que se haga, y cuando se hace. Hi ha més intervencions sobre aquest punt? Més preguntes? Sí, doncs... Respons un poc. No, jo la part de... Jo crec que la part d'aprofitar millor i utilitzar els espais públics sempre hi haurà marge per treballar-ho conjuntament la direcció del centre, l'equip gestor i les entitats que així ho vulguin i per tant, tota la disposició a millorar en aquest aspecte, sigui per espais, per horaris o sigui pel que sigui, d'aprofitar millor un equipament públic que mentre no col·lisionin uns usos amb uns altres podem treballar per millorar aquesta optimització i per tant que el barri es faci més seu encara al casal de barri, aquest és l'objectiu últim. Pel que fa al projecte, fases i calendaris, jo això crec que aquí millor ho podrà explicar l'Eduard, la idea seria fer aquest treball i començar a explicar i treballar aquesta primera fase, que és el que deia en Fernando, centrant-nos en la sala d'actes i alguns altres, però sobretot en la sala d'actes, i acabar l'any amb un projecte executiu, si no m'equivoco, per poder iniciar obres l'any vinent. La idea és que aquesta vegada us explica millor. El tema de la funcional, jo desconec la diferència, però això ho podem mirar i treballar-ho
del que ara estem treballant, és a dir, nosaltres quan vam començar a mandar, vam agafar totes les aportacions que vam fer al procés participatiu, això vam tenir una sessió de treball per fer muntats, el que es podia encaixar i el que no es podia encaixar, pràcticament s'encaixava tot, menys crec recordar unes activitats com el bé, vostè li deia que era l'Albert dins de l'equipament, i hi havia també uns temes que eren les activitats que teníem com biotècnia o focs artificials que també es volien dipositar o tenir amb l'enxamata l'equipament. Aquests dos temes els vam deixar dintre de banda, perquè són temes que requereixen una normativa i uns punts més específics, però la resta pràcticament el tiràvem endavant i seguíem desenvolupant. En tot cas, no sé el que tot com es va articular i ho pot comentar, però jo crec que es va fer una comissió de seguiment a aquest retorn de la projecte participativa. Fet aquest pas, sí que hem encarregat els arquitectes que ja fessin amb el projecte, és a dir, com una proposta de projecte de com intervenir a tot l'equipament seguint les pautes que havia sortit del procés participatiu. I això és que avui els arquitectes ja estan acabant tot el model de dibuixar a nivell del que s'ha fet el projecte, i sí que ens interessa, com ha dit el conseller, poder articular un grup operatiu de les entitats, no sé com és el que apuntava la diàrquina, el gestor o com diguéssiu, per començar a compartir amb nosaltres aquest avantprojecte. En quina línia? En la línia que ens poséssim d'acord de quines eren les prioritats i poder-les sortejar per fases, per diferents anys, digamos, a partir d'intentaríem, tot sempre pendent del PAC i de les inversions que tinguem en els pròxims anys, però sí que hi hauria possibilitat de poder començar a intervenir el 2017, no? I quan decía fraccionar, deia examinar com intervenir en la sala d'actes, com intervenir en les sales que hi ha encima de la sala d'actes, com intervenir en l'altre edifici, en el que hi ha les entitats, previsiones no intervenir en el que podria ser el bar, en el que és l'edifici on hi ha ocupat l'escola, o sigui, tenim tot estudiat, però un poco entre todos para ver cómo preformar. No sé si explico o no sé, pero ahora llega la volumetría. Lo importante ahora es lo que está trabajando es la volumetría. Entonces lo importante es a definir, precisamente por nosotras, por los veis, es este tipo de necesidades reales. Pero de momento la fase arquitectónica y volumetría es la importante para que se aguante. También ya se definió una mica lo de la entrada, aquello de la posibilidad de darle vida con la cantonada aquella, el bar, un espai que sigui como de rebre la llena, no sé, que sigui una visualidad que te invita a entrar dintre. Ahora la percepción que tenim es totalmente diferente, no es un espai de vida. Entonces, a partir de definir y lo que os salí de Eduard, y en aquello sí, Adrián, la primera comisión de seguiment, sí que os van donar las respostes, si recordas. La memòria, per un temps reforçador. Alguna cosa més? Sobre el casal? No, sí, bé, però fer. El micro no, que si no, no sabem bé la tele. Ah, és per el micro que sale, que està a la pantalla. No, solamente recordar que el proyecto de lo que ha dicho Adrián es que estamos muy moderaditos y intervenimos poco, porque si habla una persona tampoco tenemos por qué repetirlo. Nosotros somos muy correctores, ¿no? Pero no haríamos esto separado. No, pero abundando en la importancia de la comisión de seguimiento. El otro día dijimos que fuera el equipo gestor, más que otra cosa porque si en ese equipo están representadas mayoritariamente a las comunidades, barrio. Lógicamente entendíamos que era mucho mejor y solo quita de que si hay algún vecino a nivel particular que quiere intervenir de una manera más directa o de alguna otra entidad que no esté en el consejo gestor este, la comisión gestora esta y quiera participar, que no se le meta a nadie. Pero sí que queríamos ir precisamente para que sea un plan práctico. No se puede hacer es una comisión de seguimiento donde cada vez que nos reunamos pueda venir cada uno con su idea o con su manera correspondiente y esto sea una comisión que no sea precisamente operativa. Entonces, en ese sentido,
sentido no es que se ha cerrado a nadie, pero sí que entendemos que tiene que ser un tanto restringido, por lo menos a personas o entidades que conozcan muy bien el casal y que tengan un interés de casal, etcétera, etcétera. O sea, en ese sentido, pensamos para que si hay alguien interesado, pues, por supuesto que solo faltaría. Només una qüestió a nivell d'escargar informació general per tothom, no? Independentment del projecte d'obra o d'usos que es pugui fer, vull recordar que en aquest espai té un problema que no és per la camina. El fet que hi hagi una escola privada amb una instal·lació municipal que ens impedeix utilitzar més de migdia perquè els matins no es pot entrar algú que veia l'escola, problema, jo crec que una escola privada no és del barri, no és ni tan sols del districte, és de Sant Andreu, i és que ha conservat avui que està rebent diners públics. Això ens impedeix tot el que és funcionalitat de tenir un cas amb un deu manar amb les empreses. El cas és que l'anterior mandat municipal s'havia parlat amb l'educació, tenia la data de termini, i amb l'últim Consell Municipal que va celebrar la Comissió de l'Ura es va colar un any més de l'Escola de Vida a la Mort. Aquí el pot ser. Simplement, informació. També recordem el que si té data de fins quan l'escola de Vila està a les instal·lacions i després l'altre recordem una mica la pregunta de les sales que estan disponibles ja i que estan buides. Al no haver-hi cap, o sigui, entenem que al no haver-hi cap normativa municipal que impedeixi l'ús d'aquests espais, les dues plantes que hi ha a sobre, entenem que llavors l'única limitació que hi ha per poder donar més lliures a aquestes sales és la gestió i la gestió que es faci la gestió d'aquests espais. Se estava esperant que pogués desenvolupar
aquest projecte per fer una inversió. Una inversió d'aquest espai s'ha de dotar de telèfons i de xarxa d'internet, perquè si passa alguna cosa s'ha de tenir una comunicació per poder seguir. L'ascensor, que és la segona part, que també se podia seguir, què passa? L'ascensor estava pensat perquè no hi hagi escola, perquè està en la sortida d'emergència de l'equipament. Quan no hi ha conselleria, no se pot accedir a l'ascensor, perquè si un nen o alguna persona que no hi ha conselleria accedeix a l'exterior de l'ascensor, queda atrapat dintre de l'ascensor. Llavors aquest és un altre dels objectius. Llavors, a partir del desenvolupament del nou pla, és tota aquesta millora s'ha de fer. Partir les alarmes si es pogués.
I el tema del pressupost sí que té respostes, com deia abans, tot el tema del PAT està encara pendent d'acabar de veure quines són les actuacions que es fan aquest mandat. Nosaltres creiem que sí que es podrà començar, i la idea anava cap aquí, de tenir un projecte executiu de la primera fase i que aquest mandat es pugui començar les actuacions d'aquesta primera fase. Quan tinguem més informació, fem la reunió de la comissió de seguiment de la gestió que dèiem, doncs, compartim i n'hem fet ampliació. Ha de ser para usarla de una manera como un merendero pseudo privado. Entonces,
un brillo de vida, insisto, y el corredor aquí, con, que es una parte esencial a recuperar, aquel pasaje que une Tenerife con Francisco Alegre, pues con Mesa Durán y la de vida, y conseguir que aquella gente que está aquí precisamente en los casales, en las residencias, que ya pues, no sé qué, tiene una oportunidad de surtir a la unidad de España en la zona y convivir con Medellín. Y una cosa que el otro día sí, ahora que avanza gestos, veían que es un espacio que es de sol. Realmente cuando el sol cae, como el otro día en la paella, pues necesitas algún tipo de preservación. El alumbrado donará que está viva y donará la obra necesaria, pero no sé, yo veía si era conveniente una pérgola o algún tipo de intervención como arranque. Hasta que el alumbrado de la llave que lleva la Ortonia, que está espacio de natura, de color, bueno, eso también. ¿Algú més vol intervenir en un torn tancat sobre el tema de la...
els arbres respecte als bancs o els bancs respecte als arbres. Perquè abans de la nostra preocupació per aquest espai, últimament no s'està fixant de l'espai de Barcelona i les zones arbrades amb bancs i veiem que estan dissociats els bancs dels arbres. Els arbres estan per una banda i els bancs estan per una altra. Això, darrere, o sigui, les urbanitzacions modernes de Barcelona estan farcides de roc i per llei, de rocs d'aquests. Llavors, sisplau, associem els bancs amb els arbres, tant si és caducifoli com si és fulla perenne, perquè bueno, es pot estudiar la manera de que, en realitat, jo vaig enviar al districte unes aquestes observacions amb dibuixos i plànols de com tenia que estar situats a la barra respecte al banc, i això ho té treu ràpid. Tots sabem que el sol, com va, tot el sur, i on es posa i on fa l'obra al migdia, que és la part més important. Els senyors que dibuixen, o els senyors que han fet aquests projectes, no han tingut en compte, no tenen en compte en altres llocs. Espero que aquí això sí que es tingui en compte. I l'excusa d'algú que li pot ocórrer de dir no és que els arbres que són els ocellets i fan cacones i embruten els veïns que estan a sota, no serveix, perquè no es tracta de posar l'arbre junt al banc, sinó a una certa distància, però que estigui a compte al sol. O sigui, com, i on està el sol i on està el nord. Senzillament, els bancs tenen que estar al nord i el lloc sortir a l'arbre al sol. Un respecte a l'arbre. És ben tan senzill, això. No cal ser el Rubió de Molí, que es va fer a la part de Montjuïc o la base de Sant Llei per entendre una miqueta de l'enginyeria i d'urbanisme. Sí, però això és molt de pau. Molt de pau, però que tenen és molt de pau, no té fet. Només que ho faig reiteratiu i seguiré aportant la meva col·laboració en aquest aspecte. Perquè, clar, és definitiu. Allà en un tram de davant ja no es mourà, ja no hi ha solució. Gràcies. Bon dia, Carles a la plaça, abans d'acabar-li dient la plaça de no sé què, i que
de la ciutadania i on la ciutadania ha de fer activitat i s'ha de fer seu, i si activitat sigui des de jugar als cacs a fer bombos o paelles, per tant hi ha d'haver prou per poder fer activitats sense acabar tots insolats, i per això també veiem la possibilitat de posar-hi algun element no només l'arbrat com a mínim, mentre l'arbrat prengui certa consistència, un element físic, una pèrgola, un todo, alguna cosa així, que pugui fer aquesta, com a mínim, l'impàs des de que es planta l'arbrat fins que té prou frutositat. I el tema de l'àrea verda, i el que cal a la línia és treballar perquè aquest espai pugui ser pel barri, gaudit pel barri, i per tant això passarà perquè les places de València també siguin places pel barri. Per tant, jo crec que aquí també haurem de començar a treballar perquè tots aquests cotxes que utilitzen aparcament aquí al barri sense ser veïns i veïnes d'aquí del barri, això tendeixi a capgirar-se i l'espai públic passi a ser ocupat per les persones en primera instància, sigui en una plaça, o sigui voreres, o sigui d'això, i després que l'espai públic que es destini a aparcament sigui aparcament pels veïns i veïnes de cada barri, i no com a espai per deixar vehicles i després moure's des d'aquí per la resta de la ciutat. Sí, aquesta intervenció la farem el proper mes d'agost, aprofitarem el període de vacances per poder-la fer. S'ha parlat també amb l'associació de veïns, el poder habilitar al darrere de les pistes la zona d'esbarjo de cossos. En aquests moments, amb l'àrea central, diem a l'avenida ambient, estem definint quins patrons han de ser d'aquests cossos per a tota la ciutat, perquè tindran tots unes característiques i això s'està, tot just s'està definint ara. Ho dic perquè de manera immediata no tenim clar si podrà fer ja l'àrea de negocis amb les condicions que ens marquin. El que sí que faríem és que justament també el juny, que més gent començarem una campanya de convivència per tractar determinades qüestions com els sorolls, etc., però també s'actuarà amb la temàtica de negocis. Ja que agost fem una intervenció, sí que tenim previst tenir persones, diguem-ne, en aquest espai durant aquest moment, a finals d'agost o principi de setembre, perquè la gent vegi el canvi i qui tenga el perro on no toca, que indiqui que tingui que anar a l'altre lado i tenint aquest sentit un comportament envers això. En referència a l'aparcament, el Pau ha explicat com treballem la mobilitat, però sí que hem de comunicar els veïns que a partir de l'agost i tembre no podem ser d'una part. I per últim, sí, quan comentàveu el dels bancs, s'ho prenem nota perquè hauria de ser així, això també a nivell tècnic. De totes maneres, acabar de reajustar bancs per l'aplicació de l'obra sempre és fàcil i ho podem fer també sobre la marxa, però és millor de fer-ho així. Hi havia una pregunta sobre la segona fase del polideportiu. La segunda fase, perdona, la segunda fase a que nos referimos del polideportivo. O sea, para que no se ha hecho el parque de los niños hace dos años, ¿no? Y ese parque no está acabado. Vale, sí. Eso lo tenía pendiente porque dijimos que acabar de hacer las piedras y... Claro, es que además, o sea, es que baja toda la tierra, sí, sí, sí. Las piedras y todo el parque. Eso tenía previsto, pero ahora entonces como acreditar estada i com conduir els ossos i deixaríem per exemple aquests ajustes en la zona de l'os. Igual que també, per exemple, una tela metàl·lica arriba perquè els niños tiran piedras i el parc està debajo de la roca. És que, clar, també és un peligro. Hola, sí, sí, això tenim. O sea, y si eso entra en la segunda fase, por eso estaba interesada, ¿cuándo? Doncs, amb això, donem inici al torn obert de paraules. Ja no hi ha més paraules que s'hagin referit als temes grans que hem anat fent. Les farem agrupades i així anem donant resposta. Comença el Xavier Vallès sobre la zona de València, que entenc que de fet ja l'hem tractat, ja ha sortit. Llavors, el Carlos López Aya, sobre el tema de vessaments d'aigües.
Bueno, es un tema que aparentemente es particular y que es particular, pero també pot afectar altra gent que no s'animi a presentar denúncies, no? De fet, és el que els molèsties que causa un veí respecte a l'altre veí. Per aigues brutes, aigues fecals, pous morts, coses d'aquest tipus, n'hi ha segur moltes aquí en el nostre barri. La queixa ve, jo li dic, presentar la denúncia corresponent a l'Ajuntament i demanar ajuda a l'Associació de Veïns i m'han aconsellat o m'han suggerit que si ho veia convenient ho plantegés aquí. No fa falta entrar molts detalls, però que sí que caldria dir aquí és que les intervencions de l'Ajuntament en casos com aquests, es refereixo a falta de sanejament i molèsties a les persones, repeteixo, les accions que l'Ajuntament o el districte fa no sembla que tinguin un seguiment posterior. O sigui, la persona afectada normalment moltes vegades ni se n'entén i la persona que causa el defecte, les molèsties, doncs, bueno, i em dic que una vegada solucionat aparentment, doncs ja s'ha capaç de fer-ho. Llavors això obliga a constar. El cas que jo indico aquí, doncs, voltem, doncs, com a 15 anys. Cada any, cada dos anys, per una sortida. L'última vegada va ser fa dos anys. Ara s'ha donat per avui. I és molt lamentable, no sé. I haver-hi les intervencions no passar, o si radical, que dic, no, escolta, això no pot ser. Això és el que pot ser. Perdoneu. Vale, doncs moltes gràcies. La següent pregunta és la de Josep. La senyora Aguilar Miralles.
de tant que hem parlat bé, que calia fer respectar a tothom la demarcació que té cada un per la situació de la zona verda, perquè posen el cotxe a mig de la vida. Llavors, s'ha aprovat totes les altres. Totes no paren de treure el cotxe, no paren de treure el cotxe, a dalt de la matrícula, perquè clar, no, no hi ha espai, de com s'ha d'altre per posar-se, puja a la set i cada cop el cotxe a l'aire. És que hi ha dos llocs de sol, és que són patents. Però busca el deixem i se van i se van. Allà al voltant hem vist les quatre calles, però no ve els dos aparcaments. És que no sé, és que els d'altre. No és que no puc més. No tinc. Almenys està avisat. No està ben col·locat aquest cotxe. Quan vas a demanar el tiquet, no està col·locat bé aquest cotxe. Gens ha raó d'això, però al cap d'uns dies que segueixen d'això, que posi multa, perquè la gent no es compta. És que ja és una cosa d'educació cívica, no sé, però és vergonyós. El senyor José Ramón Jiménez. Hola, buenas tardes. Lo que yo es que quería hablar a ver si tienen algún proyecto ustedes, porque desde que han puesto las baterías, aquello, digamos que el civismo ha subido casi un 50%. ¿Sí? Vale. Pues a ver si tenéis algún remedio, porque mira, te levantas por la mañana, ya no cuento la gente que baja de extranjeros también, por el idioma. Cantando y gritando, claro, se ven allá arriba y se ven eufóricos. En Barcelona va a eso a las 3 y las 2 y las 4 de la mañana, cantando. Después te levantas, sales por la mañana y tienes el container cuando no está en medio de la comida. Lo han tirado por los pinos abajo, que no han caído más de dos veces por aquí, porque los pinos no saben cómo cantar los pinos. Pero es tremendo. Las vallas las tiran también. O sea, es un desastre. Ahora han empezado, después de 60 años que estoy aquí yo, ahora resulta que pinto la fachada, lo hago todo bien, para que quede en consonancia con lo que es, y me han puesto ahí unas firmas de estas raras que ponéis. Que digo, no sé, ahora tendré que poner yo cámaras aquí de seguridad, que a ver si tenéis algo pensado para evitar todo este tipo que hay ahora, porque es un incidismo, pero gracias. Hay en el duro aquí en el parque, tenemos un mirador que está hecho con trabajo de madera muy bajo. Pues cada dos días que son los antecinos de la parte sin jardines, están mirando todos los troncos tirados por afuera. Sí, o sea, es una baranda hecha de troncos que está de madera, de tratada. Pues aquí están todos tirados. Dura más, y aunque lo rompe, dura más la banda que ponen de esa de plástico. Que no, nosotros también no sé, o sea, es un desastre. Nada más, gracias. Vale, muchas gracias. Joan Planas, mi favorito. De Elena Cartago es. ¿Que viene a ser de cobra de mi libro o no? Diga, diga. El cató, que era el senador romà, sempre acabava la seva locució dient que s'havia de destruir. Jo sempre l'he de cap, ja ho veu quan acabi, que l'acaba. De fet, és un bon tema del metro de Sardina, perquè crec que cal recordar-ho. Però no hi entraré després. De moment jo diria, i el Fernando senyor recordar, i que Fernando senyor recordar, que quan vam estar en tot el tema de la plaça, de la plaça Sant Lluís, vam parlar de que hi ha el carrer Ramiro de Maiz, que suposo que sabeu qui era Ramiro de Maiz. Llavors es va suggerir que es van presentar tres possibles noms de periodistes, perquè aquell era el barri dels periodistes, i concretament de noies periodistes, o de periodistes, i totes mortes des de fa més de 5 anys. Llavors, jo vull saber, el senyor Alcalde anterior, el senyor Trias, ens va prometre que sí que ho tiraria endavant. Jo no sé si això ho ha traspassat o no, però crec que seria interessant treure aquesta història. Hi havia un veí que deia Miré, que em va dir a mi, no ho aconseguirem. Moriré abans de veure el canvi del carrer, perquè seria tota la història dels falangistes que havien canviat el nom
original del carrer, etc. Però que aquest senyor, malauradament, va morir abans de veure canviar. La segona cosa que volia dir jo és el tema del metro. La situació que estem nosaltres pagant, estem pagant les estacions que estan acabades i que no funcionen en aquest moment. Llavors, dintre de totes les prioritats del barri, jo crec que una bona prioritat és el metro. El metro podria, si voleu canviar el barri, a millor. I no vull ser dogmàtic, però crec que seria molt bo tenir el metro en funcionament. Ja sé que vosaltres entenem que això és responsabilitat de la Generalitat, per exemple, però també ho era el metro de l'aeroport i a través de pressió i influència vostra es va canviar. I llavors jo també es voldria, com a recordatori, que tinguéssim present aquestes coses i que no els oblidéssim. Gràcies. Doncs moltes gràcies. I la última pregunta, Adrià. Adrià, ara que surti. Estamos haciendo actuaciones también por el
cuidado sin que nadie se acordara, ¿no? Que teníamos un tesoro de memoria antifascista y del barranismo en nuestra ciudad, pero el hecho de que cada vez se haya puesto más en valor, ¿no? También como mirador excepcional de la ciudad, pues hace que tenga un exceso de visitas que en primer lugar queremos frenar al vehículo privado, al menos que no se pueda acceder de forma sencilla a ese espacio, salvo los vecinos, ¿no? Que puedan, que lógicamente que viven allí, que puedan seguir accediendo. Eso por un lado, que ya entendemos que va a disminuir la presión sobre el espacio, pero por otro, los temas puntuales también de incivismo, como además cuanto más llega el tiempo, ¿no? Pues es una cosa que va a más, ¿no? Tendremos agentes cívicos y seguridad, ¿no? de manera alternativa, los agentes cívicos de forma diaria por las tardes y además los fines de semana, que es cuando aquello recibe más visitas, pues incorporaremos seguridad que ya ha funcionado bien en otros veranos, ¿no? para poder hacerlo en la franja de la tarde noche, ¿no? Que también es cuando más problemas hay. Pero es un tema complejo porque realmente no se le puede poner puertas al monte y aquello sigue siendo un espacio abierto, ¿no? que además debemos preservarlo como espacio público abierto, pero que todos tenemos que respetar. Entonces iremos tomando diferentes acciones. Por ejemplo, hay algunas que no se ven, pero lo que estamos haciendo es también estamos recibiendo multitud de solicitudes de filmación en las galerías. Las estamos restringiendo al máximo. La idea no es popularizar más el espacio, darlo a conocer desde un punto de vista que no sea el museístico o el patrimonial o su uso en las fiestas del barrio, ¿no? que es muy lícito y deseable, pero lo que vaya más allá queremos restringirlo al máximo, ¿no? Y entonces, trabajando eso desde diferentes ámbitos, esperamos al menos contener un poco la presión de un espacio en el que todavía estamos a tiempo de actuar. O sea, hay lugares de la ciudad que ya se han masificado de forma turística de forma pues, casi irreversible. Aquí todavía estamos a tiempo al menos de intentar contenerlo, ¿no? Y es lo que vamos a trabajar. Sobre el tema que plantejava el senyor Joan Planas del canvi de nom del carrer, podem plantejar-ho i podem estudiar-ho. Si, no, abans comentàvem amb el nom del carrer que tenim aquesta limitació, però en aquest cas no existeix. No? Si estem parlant de persones que ja fa molt de temps que estan mortes, doncs sí que podem parlar. Sobre el tema del metro, la manera que és un tema bastant més complex. Doncs sí, la responsabilitat és de la Generalitat, evidentment, però això no treu de fet que l'Ajuntament s'hi impliqui i molt, de fet, molt més enllà del que són les nostres competències en el metro, en la línia 9. Clar, aquest mandat el que estem prioritzant és l'arribada del metro a la Marina i Zona Franca, no per res, sinó perquè són zones que ja estan tunelades, que ja existeixen les... Sí, ho sabem. Que ja existeixen les estacions i que el metro ja estarà passant per sota, perquè és la inversió més senzilla a realitzar els tallers de les cotxeres de la línia 9 que va a l'aeroport, doncs ja estan funcionant, de fet estan actius el que és la línia 10, que en canvi està sense obrir. O sigui, per aquella zona estan passant metros, no? Però en canvi l'estació no està oberta. Totes les accions que requereixen per obrir i per fer el trànsit de metro, que són complexes i que requereixen de molt temps
inversió ara ja estan fetes i l'únic que queda és l'obertura de les estacions. I és per això que és la qüestió més senzilla que l'estem prioritzant. No perquè sigui l'espai més necessari, ni molt menys, sinó perquè lamentablement en aquest país no s'estan fent inversions però no posa diners a l'Ajuntament. Pràcticament les corporacions locals són les que estan carregant amb responsabilitats inversores molt més enllà de la seva responsabilitat, però si ho fem només podem actuar en la nostra potència inversora com a Ajuntament difereix molt de la Generalitat, tot i que siguem l'Ajuntament de Barcelona, que tenim un pressupost potent, però un pressupost que a l'hora de portar metro queda molt, molt lluny no, de la inversió requerida. Lamentablement, el metro es va prioritzar d'aquesta manera, que és la pitjor per fer les infraestructures. O sigui, aquí a la ciutat tenim diversos exemples. Si comencem les infraestructures per les cantonades, en lloc de per la part central, que és on li dona més sentit, perquè és on hi ha més densitat, més veïns, més necessitat d'ús, aquesta infraestructura està molt infrautilitzada. I llavors per això és necessari i seguir pressionant perquè s'acabi la línia 9 i la línia 9 en el tram no? que té més sentit, que és aquest tram central. O sigui, amb aquest mandat doncs posarem diners per obrir aquestes estacions, però no ens quedarem ni lleig ni callats perquè continuï l'obra de la línia 9, que efectivament no s'ha hagut de plantejar de la manera com s'ha fet, no? I vostè ha citat el cas de les estacions, que és flagrant i insultant, i això es va fer d'aquesta manera perquè el cost de les estacions no computés com a deute, com a inversió a la Generalitat. De fet, si s'hagués habitat de forma correcta, avui no es podria construir d'aquesta manera, perquè afortunadament han augmentat els controls, no? I avui això no s'hagués pogut fer. Però lamentablement la Generalitat està pagant per estacions que no estan en funcionament, no? I tenim aquest problema. Però o sigui, el fet que s'hagi planificat d'una manera incorrecta no vol dir que s'hagi de deixar com està i s'hagi de deixar de fer. Tot el contrari, necessitem construir aquest tram central per donar-li sentit. Sí, i el tema dels solars, si de cas ho complementeu vosaltres i alguna cosa més, però no tal dia. La zona de Tenerife, la setmana passada comunicamos a la comunidad que ya pot durar licencia para hacer la rampa de los accesos, y ahora están empezando a tramitar y poder tener adelante esta rampa. Sobre intervenciones los solares del 12, 14, 16, lo hemos hecho en el 12, para desinfectar y pues, a limpiarlo con el verde. Estamos a punto de entrar en el 14 y 16, están suficientes. La idea es cuando entremos en los dos que faltan, desinfectarlos, limpiarlo y desinfectarlos. Yo no me espero, para ofrecer alguna información al tema del cambio de nom, sí que eso es una información que nosotros demanar, el tema de nom, una nomenclatura que puede ser revisada, diguem. Sí que es cert que, nosaltres els espais nous, com us ho dic abans, de nova creació o nova nomenclatura, és més senzill de posar nom i de fet és millor posar-li en altres espais perquè quan hi hagi qualsevol cosa, tots els serveis, tothom sàpiga on està l'espai, no sé quin, tot el canvi de nom d'un carrer preexistent sí que té més dificultats. Nosaltres ho estem treballant en coordinació amb el Comissionat de Memòria i Programes Estratègics perquè no és un tema d'anar fent esquitxadetes de canvis de nom, sinó d'una política de revisió de nomenclàtor amb diferents línies. D'una banda, l'eliminació de nomenclàtor franquista o esclavista, o posar en valor la feina de les dones que han fet tota la història que no està visualitzada en el nomenclàtor de la ciutat. Tot això s'està fent.
que ja són les 10 menys 20. Sí, però és molt llarg. Un moment, que vegi. Quines mans? Una, dues, tres, quatre. Doncs fem aquestes quatre preguntes i clavem de cop. Sí, vale. Sí, l'última, eh? No en fem més. Quan ha sortit el tema de l'aparcament, de l'aparcament dels cotxes, jo volia que, sisplau, que haguéssim una altra, ja que quan es parla, imagina aquestes reunions, es parla a l'Ajuntament, a la Guàrdia Urbana, es faci també el tren de l'aparcament dels camions. Hi ha uns quants camions, perdó, camioners del barri que al vespre aparquen o volen en llocs que no es pot aparcar, que dificulten la circulació, que entorpeixen la sortida dels vehicles i que, lògicament, fan tota la urbana. I dius que és un camió el que molesta, doncs el que no sigui una audiència, et diuen que no el poden agafar i enviar-te a dues a TMB perquè no puja el carrer de TMB. I en el dia de cap de setmana, que no s'estiren allà ja, tot el cap de setmana, totes les dificultats, que això sí que són casos concrets, són casos concrets. Sí, són. Si pots parlar amb ells, si pots parlar amb ells, tot el veí, més o menys alt aquí, aquests camioners, pots parlar amb ells, i tot el rat que hi ha estat que t'amenacin si fas el bon punt. Es vol arribar un moment que els veïns caien i aquests doncs, tenen uns cicots. La potestat de fer-ho. Vale, doncs moltes gràcies. A tant, doncs. Hola, bona noche. Yo represento a la plataforma Espai 2 del TN. Soy la responsable del distrito y vengo a hacer una discusión tanto del ayuntamiento como de la asociación de vecinos sobre el tema de los perros. Habéis hablado de que vais a hacer un área de espacio detrás del tema de los entonces me pongo a disposición para que quedemos tanto con la asociación de vecinos como con el ayuntamiento para que hablemos. Yo conozco a la mayoría de los usuarios de Camarón, muchos de ellos bajan a Camarón y Shima, por lo tanto también os podríamos echar una mano con todo esto sin ningún problema. La asociación de vecinos, cualquier problema que haya en cuestión del barrio, a nivel de gente respetuosa, gente que no recoge las cargas, lo que necesitéis, para eso estamos. En esto, gracias. Y luego, ya no soy de la plataforma, ahora soy yo. ¿Vale? Sobre el tema de los que suben a parque de Vigador, a los bunkers y demás, gracias a la Santúa de Gerda, de Tío, que hizo un estupendo vídeo y salió por televisión y todo esto que machacó la ciudad para que subieran los vídeos, no había circulistas. A partir de entonces, que se ha machacado muchísimo para que descentralizáramos, ha empezado más el vandalismo. Y en cívico es una palabra diferente, que cada uno la busque en la RAE, que yo ya lo he hecho. Pero ha subido muchísimo más la falta de respeto, hay muchísima más porquería por el parque. Yo también paseo por el parque, también paseo por el parque con mi perro. Y hay muchísima más porquería. Y los guiris les da igual, no sabéis. Y se la busca. Y antes nosotros íbamos a los búnkers, veíamos amanecer, atardecer, y no pasaba nada. Pues todo dura como un día arriba, no verás la colilla. Porque estoy en mi ciudad. Y en mi casa. Y en mi casa la colilla va a ser donde tengo que quedar. Y no hace una sola. Como recojo la cara de mi perra, lo mismo. El que es responsable siempre. En el campo y en la ciudad. Y el guiri lo mismo. Y la mayoría de los guiris eso lo hacen. ¿Por qué? Porque vienen a otro país. Les importa una porquería. Les importa una porquería de la ciudad. Les da
el lloguer que fa unes verdures en el cas per ahir. Llavors tot no es costa. I no ens ve a dir a la guàrdia de guarda, el que sea, i a mi no miren mal si nosaltres. Perquè som els que estem aquí. Nosaltres som els que vivim aquí. I tenim que fer de gent de dir que nosaltres som els guinis. Dir el nom, papelera. No es pot dir el bus i el papelera en anglès. Gràcies. Merci. Por aquí detrás había unas palabras. ¿Habéis pasado? Era para remés, que hubo el kit, pero es que me parece que le gusta que de la ancha tantas cinco, de la ancha cinco, nos dice una, a toda la zona deshecha de Carrer Robertat, que hi ha fiques que estan afectades i llavors no afectades, que no teniu permisos per construir i per fer. Si jo vull fer una porta, no la puc fer perquè no me donaran permís. Doncs això que no deixem el tinter i que surti en marxa, perquè m'he fet que l'any 76, Déu-n'hi-do, que va sortir la llei. Doncs moltes gràcies per qui hi havia. Ah, sí, aquest senyor i aquest. Hola, Maria. Bueno, hi ha dues preguntes. Una és l'ampliació del canvi escolar i el manteniment, com es fa la cosa. Sí, sí. Vale. I l'altra qüestió era el teatre del laboratori, si hi ha opcions de recuperar-lo i donar-lo. Pero sí que da...
actuacions amb majúscules que farem durant el mandat. I ja sabeu que aquesta planificació, estem parlant d'afectacions que venen des de fa dècades, i que es va realitzar tot un planejament i es va deixar punt per la seva execució, realitzar tota una feina que va acabar l'any 2010 i allà es va quedar. No? Doncs és necessari permetre aquesta planificació i nosaltres ho farem durant aquest mandat, però en realitat doncs, estem parlant d'un abast territorial i pressupostari immens, per la doble i per la seva execució, tot i que es van reduir les afectacions en un 40%, doncs estem parlant d'un cost de més de 200 milions d'euros poder-ho executar, però com ha estat parat durant el mandat anterior, doncs ara aquest mandat començarem a actuar, però en unes determinades àrees. Hi ha molta feina a fer i hi ha moltes qüestions que es podrien abordar durant el mandat. Lo de les parades, ho mirem amb el tema de les obres, com pot quedar això. El que passa que segurament serà perquè el bus no es quedi enganxat amb tot el trànsit, però mirem si es pot fer alguna millora amb l'accessibilitat. Perquè estem parlant d'unes obres llargues i molt cares, sí, amb la qual doncs, no sé si podrem trobar alguna solució. És veritat, estem per treballar, quan parlem d'autobusos, la comunitat de mobilitat ja hi vaig pensar, però és cert que aquesta part és a Gràcia, però bueno, donem trasllat al tema. De fet, un altre tema que tampoc és de la nostra jurisdicció és el tema del teatre ambulatori. Nosaltres hem recollit la comissió de seguiment que va sortir el tema de mirar d'aprofitar aquest equipament que hi havia hagut i no sabem si segueix a Venti amb l'antiga escola que actualment és el l'antiga escola que ara actualment la veritat és el capçaller, però hi ha un tros que no està ocupat, que sembla que és propietat de la Caixa. Tot això nosaltres ho podem traslladar al districte de Gràcia, aquella vorera, aquestes zones tan limítrofes tenen aquestes coses, però administrativament allò no és el que viene d'or, sinó que és Gràcia. Ho podem traslladar al districte de Gràcia i tenim pendent, no tenim resposta encara, de veure si havíem fet algun tipus de contacte amb la propietat, si coneixien l'estat o no de conservació o no del teatre. Hi havia gent, no recordia, no sé si es trobava néixer, havia estat de l'Arpa i no recordava de fa 30 anys o així, havia accedit i així, però en tot cas, mirant a veure a dia d'avui si tenim contacte, si no, si això segueix existint o no. I el tema del camí escolar és un projecte que ens agrada molt i que la idea és anar ampliant amb nous camins i fent totes els ajustaments que calguin en funció també de les disponibilitats nostres. Com sabeu, és un projecte que requereix molt de l'impuls de la comunitat educativa, de les escoles implicades, i que sempre que hi hagi aquesta voluntat de la part educativa, nosaltres estarem encantats de seguir treballant. I sigui per fer un camí escolar nou, aquí com que no seria nou, sinó que seria seguir treballant una feina que ja està feta, diguem, encantats d'anar millorant-ho. I em sembla que ja està. El tema si visca el búnquer està bé, deixeu-me dir una cosa, com a també veí de fa temps que pujava els búnquers, com que qualsevol tiempo pasado fue mejor, ara no idealitzem els búnquers i que sembli que està començant a anar el civisme, que fa 10 anys, 15 anys o 20 anys, quan pujava allà, allò era un taller il·legal de motocicletes com a mínim, i per tant, no ens fem la imatge de que ara està començant a aparèixer l'incivisme als tres turons o als búnquers, perquè no és veritat. Sí que és cert que segurament els temes de convivència dels turons ara no tenen res a veure amb el de fa un temps, però en tot cas hi ha hagut coses que han de treballar.
Doncs vinga, si no tenim res més, aviat, són les 10 quasi, eh? No tinc casa. Que se ha aplicado el proyecto que se ha aprobado en 2010? Sí, ¿o vamos a empezar a aprobar?